Sònia s'ha embarcat amb un grup de turistes al Palmar i la veritat, tot i que és valenciana, sembla un poc inexperta. Es nota que és de ciutat. Vegem. Estem en vacances i els passeigs en barca per l'Albufera continuen sent una gran atracció per als turistes. El primer, pujar a la barca. A veure, Luis, m'ajudes? Que avui no porta el carcer més adequat. Acats al cap. Paet. Vinga, ja estem dins. Hola, molt bé. Bueno, Luis, què estàs fent? Estem deixant el moll, no? Exacte, ara estem preparant-se ja per eixir a l'Albufera. Pues perxant per fer maniobra en la barca per rodar-la, per eixir a l'Albufera. Jo no estic tan forta com tu, vols dir que jo m'aclariria a fer això? Sí, dona, això és més, podríem dir, tècnica que força. Sí? Pues jo, ni tècnica ni força. Ai, que pesa molt, Luis! Rosa, estem passant per les barraques, no? Més valencià i més albuferenc no pot ser. No n'hi ha res més típic i més albuferenc que una barraca. Però tu també eres barquera. Barquera des de quants anys? Pues jo podia ser la primera persona que ho porta d'herència. M'abuelo ja era barquer. Això què és? Una garça real. O sigui, ja I no és de plàstic, eh? No, que és de veritat, no havia vist un pardal, que un és de capital. ¿Tú habías visto una garza alguna vez? Sí, ¿Dónde? en las plantas. Pero antes de venir aquí no. No, mira que tiene vergüenza que papá y Ismael la están grabando. ¡Salud! ¡Ay, que se tapa! Estem ben un fum d'aus, no, avui, Rosa? A Sant Cries i tot, mira que raro. L'hora que és? Això és més normal a l'última hora del dia. I això què vola? Garça real. La garça real és una ave que la tenim tot l'any. I les garces que hem vist adés? Són garcetes comuns, més que res. Però ara no és que no n'hi hagi patos, passa que el pato està ara en cries i està dins de les canyes. És per dir-te que la fauna és més bonica a partir de l'otoño hasta la primavera que ara en estiu. Però me dius la fauna dels animals, no dels turistes, no, Rosa? No, ara també venen races molt rares. What do you think about the Albufera? It's really beautiful. It's very beautiful. I really like bird life and wildlife, so it's really nice. So. ¿Qué dice? Ha dicho que le gustan mucho los aves y la fauna y para ver todo porque es muy bonito. Paella. Paella. Sí, paella. Of course, paella. Sí, claro que sí. Arroz negro, ¿por qué no? Porque pues no me gusta la tinta de los... El calamar. Arroz a banda. Arroz a banda, bueno, pues probaré. Luego con aioli, la aioli sí lo conocemos. Sí, la aioli ya conocemos, sí. Luego le quemaron las cejas aquí a Guillermo. Es un parque natural desde 1986. Sí, lo conocía como parque natural, por eso hemos venido, porque se sabe que está cuidado y entonces, claro, merece la pena conocer estos sitios. Ja ho han vist, per un preu de 4 euros per persona poden disfrutar d'allò més típic de l'Albufera, la flora i la fauna d'un parc natural que no oblidaran fàcilment.